A Manresa, aquest dimarts, la plaça Sant Domènec s'ha omplert d'infants i famílies durant el primer dia de la setmana de jocs al carrer. La companyia Toms Creatius ha escampat jocs de fusta de tota mena que combinen artesania i el món oníric amb les activitats lúdiques, formant així un gran mosaic i una ambientació visual molt expressiva. Així, els colors, les estructures de fusta i molts altres elements van ser els protagonistes d'aquesta activitat que va inaugurar per donar el tret de sortida a la 21a edició d'aquesta iniciativa, la Setmana de Jocs al Carrer que organitza el CAE. Es farà fins al 2 de setembre per la consolidació de l'avançament del curs escolar que ha condicionat de nou les dates de la Setmana de Jocs, que enguany tornen a donar continuïtat directa als actes de la Festa Major de Manresa. Com a la passada edició, l'esdeveniment compta amb un total de 8 espais de joc, 7 dels quals seran en horari de tarda i el restant, la plaça Major, com ja és tradicional, serà per la nit de jocs. En aquest sentit, destaca com a novetats la incorporació de l'espai Manresa 1522, dedicat a jocs de taula mil·lenaris i centenaris, en què cada dia es durà a terme la presentació i la descripció d'un joc diferent per part de 4 persones expertes. Incorporarem jocs en aquest espai, l'espai Manresa 1522, i farem i aportarem uns jocs, diguem-ne, en connotació o en correspondència a l'espai, és a dir, aquest espai centenari, doncs el dedicarem a jugar a jocs de taula doncs, amb centenars d'anys d'història i en alguns casos fins i tot amb milers d'anys d'història. N'hem preparat uns quants, després els podreu veure. Aquesta és una de les grans novetats d'aquesta edició, no? Aquesta incorporació d'aquest espai de joc. La Plana de l'Om acull jocs d'habilitat, la plaça Sant Domènec, jocs de taula de tota mena, la plaça Major, jocs infantils de 1 a 5 anys, la plaça del Mercat de Puigmercadal, jocs populars i tradicionals, la plaça Europa, jocs per aire, malabars i equilibris, mentre que la placeta de la Mel compta amb el joc simbòlic. Totes aquestes activitats es fan de 6:15 a 9:15 del vespre.